Doncs aquest dissabte d'inici de maig, els claretians de Catalunya ens apleguem, no? Tots els claretians que podem de la província, ho solem fer cada any, és el que anomenem el dia de la província, el dia de família, no? Com a claretians, aquest any ho hem fet aquí a Sallent, en ocasió de que celebrarem a l'octubre els 50 anys del temple, de la construcció del temple del pare Claret de Sallent, és a dir, el que està a costat i incorpora la mateixa casa natal del pare Claret. I en aquesta ocasió, trobada de família, aprofitem també, precisament com a família, de celebrar no només la fraternitat, la joia, de compartir l'agraïment per tot el viscut en el curs. Aquest any hi celebrem 4 aniversaris de 50 anys d'ordenació sacerdotal, de 4 dels claretians de la província, 2 dels que estan a Vic, un que està a Barcelona i un que està a Montgat, no? Pare Jordi Mayol, pare Francesc Figueres, el pare Josep Rovira i el pare Lluís Balanyà. Doncs són ocasions de família, no? El que ens fan és fer aquestes trobades de gratificació i de recordar la història del nostre caminar i de les nostres presències amb motiu dels aniversaris i del lloc que cerquem cada any. Conservem aquest lloc com un lloc molt privilegiat dels inicis del que ha sigut la família claretiana arreu del món. Aquesta església, que avui celebrem 50 anys, és dedicada al sant teixidor. Claret, patró dels teixidors, i per tant també de les úniques esglésies al món dedicada a aquest sant que de jove va ser teixidor. El hecho de haber compartido el día de hoy con los hermanos de la provincia de Cataluña, haber celebrado el aniversario de 4 hermanos que celebran los 50 años de su ordenación sacerdotal y haber recordado que hace 50 años se inauguró este templo, para mí ha sido primero una sorpresa porque no contaba con ello y en segundo lugar un gran motivo de satisfacción. La nostra alegria